El següent punt, pagament extrajudicial de deute. Sí, clar que vull explicar. Mireu, l'Ajuntament de Llaurí, degut a la situació econòmica que pateix, des de fa uns 2 anys, el Banc de València va embargar les subvencions que venen de la Diputació. Les empreses que feien obra pública la feien i quan demanaven cobrar, des de l'Ajuntament demanaven els diners a la Diputació i quan deixien els diners de la Diputació el Banc de València se s'enduia perquè li devien diners, que eren d'ell. Què ha passat? Sabent d'això, s'han seguit adjudicant obres i s'han seguit embargant els diners. N'hi ha una empresa que ha fet obra pública, ha fet un parell d'obres en el Poble Nou i l'empresa que va fer el multiusos i altres obres a la que aquest Ajuntament està causant un perjudici econòmic incalculable. Ja més moral i personal i econòmic també, perquè li deguem 30 o 40 milions de pessetes que quasi estan a punt de portar-lo a la ruïna. Per tant, a la vista d'això, li vaig dir als tècnics que vegeren quants diners disposava l'Ajuntament que pogueren pagar-li a aquesta persona per intentar que no se n'anà a la ruïna i que intentar aguantar fins al moment que puguem pagar-li. El que passa per Nadal o que poguera pagar el seu sou. Anem a pagar-li. Com són deutes d'exercicis anteriors, que no són el 2007, hem de reconèixer-ho en el ple. I el que anem a pagar-li és una obra del PEPOS 2000, de l'any 2000, 16.000 euros, de l'any 2003, una altra obra del PEPOS. PEPOS és Plan d'Obres i Servicis, vol dir, les subvencions que venen que han fet algun tipus d'obra, de qualsevol tipus. De l'any 2004, també en PEPOS, i al mateix temps aprofitem per reconèixer a l'empresa Saín una factura del 2006, que són l'empresa que va fer les cates d'on està la guarderia. I com aquesta feina s'ha fet, i a més és correcta que la cobren. Per tant, a l'empresa Pavogat li pagarem quasi 50.000 euros, 50 i alguns euros, que esperem que ajuden a alleugerar els deutes que tenim. Per tant, com el que tenim que fer és, en el ple, reconèixer extrajudicialment aquests deutes, hem d'aprovar-ho pel ple. Una volta aprovat pel ple, en dilluns ja li podem pagar. Per tant, se tracta de votar a favor de reconèixer extrajudicialment aquests deutes. Vots a favor? El punt 6, acords que procedisquen en ordre al pla territorial d'emergències. Hem rebut per part de la Conselleria de Governació, si no m'equivoque, una proposta per tal que vinga un tècnic de la Conselleria de Governació a fer un pla d'emergències del municipi, que és totalment gratuït per nosaltres. Ells venen, els expliquem quins són les principals causes d'emergència en Llaurí, com són els incendis, els barrancs o el que vegin, farien un pla d'emergències i ens el facilitarien de forma gratuïta. Per tant, com simplement és adherir-nos a això, és votar l'adhesió a ratificar l'acord de proposta de la Generalitat Valenciana per a l'elaboració del Pla Territorial Municipal d'Emergències. El que es tracta és d'adherir-nos a aquest pla. Vots a favor? A més, el passat dia 5 vaig tenir l'ocasió de parlar amb el conseller de Governació, el senyor Serafín Castellano, que em va ratificar que firmaria aquest conveni. Següent. Del 7 a l'11, del 7 a l'11 són, quan m'ho vull ficar en 5 punts distints, no per res, sinó per explicar de què van les modificacions pressupostàries. Com aquestes persones no han vingut, anem a agrupar tot en una única votació, encara que vull explicar què és el que passa. El que passa és que l'Ajuntament ha tingut ingressos extraordinaris per qualsevol cosa i el que fa és que aquests diners que no esperava a rebre es té que destinar a alguna cosa. Tenim una subvenció de 12.000 euros pel Poble Nou, que ja s'han gastat en les eres, reconeguem que l'han rebut i diguem on ens el gastem, que és en el Poble Nou. Quin més n'hi ha? A continuació està aquest, que és transferències de crèdit.
Hi ha una altra partida que és incentius al rendiment, que hi ha 10.000 euros, que el que fem és passar-los a gastos postals, telèfon, llum, seguros i treballs realitzats per altres empreses. Després, s'han generat nous ingressos per 17.600 euros corresponents a taxes de cementeri, llicències d'apertura, mercat, etc. I se destina a la partida treballs realitzats per altres empreses. Després, en quant a camions rurals, formalment s'ha de modificar la partida corresponent a les subvencions perquè s'han generat nous crèdits per ingressos corresponents a 1.612 euros de subvenció del Pla de Camins Rurals de la Conselleria d'Agricultura. I després, el PEPOS 2007, que són subvencions per fer obres, formalment s'ha de modificar la partida corresponent a les subvencions perquè s'han generat nous crèdits per ingressos corresponents a 50.000 euros. Són els diners que ens dona la Generalitat per poder gastar-nos en les subvencions que ells ens han donat. O sigui, ens donen diners, nosaltres tenim que reconèixer que els han recibit i on anem a gastar-nos. Per tant, teníem preparat per explicar punt per punt i per votar punt per punt, però vaig a passar a votació tots els punts al mateix temps. Del 7 al 11? Del 7 al 11. Tots els acords de totes les modificacions pressupostàries. Per tant, vots a favor. Bueno, jo no sé si voleu parlar. Vots a favor. Si en votamos lo sabemos. Vots a favor. José, vots a favor. El punt 12. El punt 12, acords que procedisquen en ordre al recolzament de l'Escola Oficial d'Idiomes de Sueca. Pots explicar-ho, Anna? Por eso es que l'Ajuntament de Sueca ens ha fet arribar la proposta de la creació de l'Escola Oficial d'Idiomes en Sueca, en la que necessita el recolzament de tots els pobles de la comarca de la Ribera Baixa. Tot això ho necessita per a poder iniciar les gestions en la Conselleria d'Educació. Si ho aconseguíem, seria una bona proposta, ja que els estudiants ho tindrien molt proper i no tindrien que desplaçar ni a Alzira ni a València, on aconseguir la titulació és quasi impossible perquè no n'hi ha quasi centres. El que proposa el recolzament de la creació de l'Escola Oficial d'Idiomes en la seu de Sueca. Vots a favor del recolzament?